Tu gordo, què és? Ah, sí. Va, aguanta aquí una hora, que encara no estic. Més amunt! Més amunt! Que no s'ha fet la cara. Ensenya'm el fill. No podràs veure. Per què? Perquè estava en pausa. Només sortia el carro del Marco. L'hagués gravat aquí. Quan ha acabat de gravar. No has gravat res? Què? Dic que a vegades no veig per menys coses, Dic, després no mirarem la càmera. Bueno, però si ho podies veure en directe i no ho has anat a mirar... No, clar. I ho grava en pausa. Quan acaba de ser res. Ho has d'apretar. El botó de gravar està en pausa. Llavors jo estava gravant i quedava bé, es veia el dofí que saltava, tota l'esquena fora de l'aigua, els quinxos amb la cua que... ens ha saludat i tot. I he vist com amb una aleta, treia l'aleta i deia hola, Alba, hola. Sí. Total, i ho he gravat tot. Quan t'he sentit, a mi em sembla que feia... I deia, Alba, Alba, Alba. Sí, com un lloro, no? Sí, jo he sentit, Amb bona mar, bona pesca i un munt d'anècdotes per compartir, vàrem arribar al Cap Ocàxia i a la badia de l'Alguer. I amb el tirant ben amarrat a port, vàrem passar uns dies visitant la ciutat de l'Alguer, fent excursions en bicicleta, menjant, rient, vivint. Oh mar azul, ¿por qué te olvidas la distancia que m'ha ferit el cor? Sense més esperança, m'aposa al teu costat, t'imploro el seu retorn i ja sento una flama viva que crema el seu record. Oh mar azul, perquè quan ha baixat la tarda t'acostes al meu cos sense besar-me els llavis, sense besar la pell, banya les meves mans, no m'acariciaràs també si jur que jo t'estim. Quan tota la ciutat somia la nit l'oblit, jo canto a la costera una pregària per a tu. I tu te'n vas, t'enyoro, tu te'n vas, t'estimo, te'n vas, espera'm aquí, t'invoco mentre m'apert i va fugint el dia,
que m'ha ferit el cor sense més esperança. Me posa al teu costat, t'imploro el seu retorn i ja sento una flama viva que crema el seu record. Oh, mar azul, per què me deixes les distàncies? Resta l'olor d'azul sobre la pell cansada. Agafa't els records, retorna mar azul, que m'imagino sola anomenant la bellesa, la naturalesa que era del meu amor feliç, que s'esvaneix un somni tan antic de vida, la naturalesa que era del meu amor feliç. Que s'esvaneix un somni tan antic de vida. Era per la prosperitat. Dava-la a mi, dava-la a cara. Ja m'ho gravar, aquí fent ganyotes i tot. Para! Aquí sortirà gravat, si et pixes. Bueno, què expliques? Mira, ens estem avorrint perquè el papa vol Papa vol dormir, si papa està gravant amb la càmera de vídeo. portar un rato espiat. Sí? Am I too meant to say? Take a rest from my thoughts, take a break from this world, and you feel miles away from the places that we used to be. Albert, s'està filmant la conversa. Soc com salsa rusa. Ai! Atacan al periodista. ¿Y qué tal vuestras relaciones? As we lay in the sand and we stare at the sky, watch the moon dancing white as the stars light your eyes. Oh my, there's no place on earth I'd rather be. In my eye, this night just don't feel real, but I can feel your touch. Promise you won't let go. Am I too meant to say? Take a rest from my thoughts, take a break from this world, and you feel miles away from the places that we used to be. Va, que puja.
Ho heu fet a propòsit o no? Que sí. Ja. El Pau se me'n sap què hi ha, Hauries de gravar la cara del Pau. Buonasera. Buonasera. El home també s'ha pensat que aquelles. Sí, segur. Molt graciós. No és el que volies que caigués. Sí, però havies de caure a l'aigua. Alba, carinyo, filla del meu cor, vés a buscar un Pasqual funciona. Ets un pilot? Papa, pilota del meu cor. Tu pots anar a buscar tu? No. Estàs segura? Ni ara no hi mi. Estàs segura? Estàs més a prop de la porta. La merda. Estàs Sempre un Pascal funciona. Un Pascal. Pascal funciona. I després, cony. Qui t'ha trucat abans? Ai, que et que vol vestir. Qui era? No fas gràcia. Va, qui era, Alba, qui era? No em gravis. El senyor Albert de Reus. No em gravis. Què fas ara? Quina hora és, Alba? Ah, siesta. Quina hora és? Les 7:15. A les 7:15 fas la siesta? Perquè descansem molt en bici. No t'estaves dutxant, tu entrem aquí i et trobem així. Estic destrossat. Que el Pau ha de comprar les calces.